dibuixar una escola amb voluntat de creixement i impuls cap a noves fites i objectius, per poder deixar la ciutat, l'Amposta, la comarca, el Montsià i el territori en el lloc que es mereix. Van aconseguir que, independentment de qualsevol sigla, ajuntar-se, no? I treballar per una ciutat, en aquest cas, que és Amposta, i es va aconseguir plasmar un projecte com és l'Escola Oficial d'Idiomes. Són institucions d'un nou prestigi, d'un reconeixement públic, i per tant el programa que s'aplica és un programa intens i rigorós. Aquí no s'ha regalat res. Els alumnes que promocionen els cursos, els alumnes que superen i acrediten nivell, és un esport que s'han guanyat per tal que reconeixeu. Com va començar? Jo penso que va començar amb molta entesa i amb molta generositat per part de tothom. Vull fer una dedicatòria de tot cor a tu, Roberto. Roberto Enrique Fernández, el meu company de viatge. La Josepa sempre mos diu una cosa. Hòstia, això de la llavor i l'Amposta és una llavoreta que em posa a tallar. I l'heu de regar, i l'heu de cuidar, i heu de mirar que no li toqui l'aire, i heu de mirar que no li toqui massa sol, perquè així anirà creixent i s'anirà fent una planta molt gran que després donarà els seus fruits i donarà les seves flors. I quanta raó tenies, Josepa. Això ha crescut i moltíssim. I està donant els seus fruits i les seues flors.